Hola, soc la Núria Alonso, cap de Servei d'Endocrinologia i Nutrició de l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona. Com sabeu, les persones tant amb hipercolesterolemia familiar com amb diabetis mellitus presenten un alt risc de malaltia cardiovascular. Però la pregunta és, quin és el risc que presenten les persones amb hipercolesterolemia familiar i diabetis? La resposta ens la dona un estudi en què s'ha fet un registre d'aquelles persones que tenen hipercolesterolemia familiar a la Societat Espanyola d'Arteriosclerosi i els resultats el que ens mostren és que les persones amb hipercolesterolemia familiar i diabetis, en aquest cas la diabetis tipus 2, que és la més prevalent a la població adulta i la que s'associa a obesitat i envelliment, presenten el doble de risc de patir una malaltia cardiovascular que aquelles persones que tenen hipercolesterolemia familiar sense diabetis. A més, aquest estudi també ens mostra que les persones amb hipercolesterolemia familiar i diabetis presenten unes xifres de colesterol més altes que les persones amb hipercolesterolemia familiar sense diabetis. En aquest sentit, és molt important que es faci ús de totes les teràpies hipolipemiants per disminuir les xifres de colesterol, sobretot les del colesterol LDL, que és el que ha demostrat que com més baixes són les seves xifres i abans es comença el tractament i per tant durant més temps aquestes xifres estan baixes, més prevenció fem de malaltia cardiovascular. A més, s'hauran de tractar els altres factors de risc cardiovascular que són molt prevalents en les persones amb diabetis. En aquest sentit, caldrà optimitzar les xifres de la pressió arterial, insistir en l'abandonament de l'hàbit tabàquic en aquelles persones que fumen, optimitzar el control de la glicèmia i recomanar seguir i adherir-se a un estil de vida cardiosaludable amb la pràctica d'exercici físic de forma regular i adherència a una dieta mediterrània. D'altra banda, en les persones amb sobrepès i obesitat, caldrà insistir en la importància de la pèrdua de pes.